Qui no somia tant donar la volta al món? Aquests dies, els joves barcelonins poden carregar-se d'idees de la Mostra de Turisme Juvenil, que celebra la seva 31a edició. Bé, la Mostra de Turisme, bàsicament, el que vol és donar informació. Llavors, la informació pot ser a nivell de xerrades, també poden demanar una assessoria personalitzada, amb la qual doncs, qualsevol cosa que necessitin, per viatjar, per el transport, per l'allotjament. El que anem fent darrerament és intentar que siguin els bloggers, la gent que té blogs de viatges, que puguin venir aquí a explicar el seu blog i les seves experiències del viatge. En els últims dos anys, la Maria ha viatjat sola per 14 països. Ara aprofita la mostra per exposar les fotografies que va fer quan va ser a Islàndia. Ella anima la resta de joves a recórrer món. He viatjat bastant, he fet parons, he trobat feina, després he tornat a marxar, he estat amb gent, després no he tingut parella, ho he deixat. Totes aquestes coses venen i van, però la teva vida només és una. Tens un camí i l'has de seguir. Si el teu camí és viatjar, viatja. No t'ho pensis, perquè a la tornada trobaràs la manera de tornar a tenir feina, tornar a tenir parella, tornar a tenir una vida estable. Però fes el que tu necessitis en el teu moment. La campanya ha començat amb una mostra de balls d'arreu del món i una xerrada sobre la fotografia de viatges. Les activitats continuaran fins al 17 de juliol.